L'Arxiu Municipal del Districte de Sants-Montjuïc conserva fons documentals cabdals per a la història de la Festa Major. Una part dels documents més emblemàtics del segle XX es presenten ara en una mostra instal·lada a la seu del districte, al número 106 del carrer de la Creu Coberta. L'exposició reivindica el caràcter democràtic i popular de la Festa Major de Sants al llarg de la història i inclou una selecció dels seus cartells i programes de mà més emblemàtics, abans i després de la Guerra Civil, així com una selecció del seu patrimoni fotogràfic, conservat al conjunt de centres de l'Arxiu Municipal de Barcelona. Alguns dels documents més malmesos pel pas del temps han estat tractats per garantir la seva conservació i preservació futures. És important restaurar els documents perquè hi ha danys que amb el temps es poden anar fent més greus, com les taques de greix o de Blutac o de Celo, i aleshores aquests danys, si no els traiem a temps, poden empitjorar molt més el document. L'origen de la Festa Major es troba en la veneració que els veïns de Sants tenien des de temps medievals al patró de la vila, Sant Bartomeu. Com és el cas també d'altres festes majors, l'agost era el més apropiat per a la celebració de la festa, en una època encara marcada pel calendari productiu agrícola. La celebració fonamentalment religiosa no va variar substancialment fins al segle XIX, amb la definitiva apropiació cívica de la festa per part de veïns i comerciants. En paraules del periodista i escriptor Albert Torres i Corbella, la festa començava a sortir de la plaça i de l'església per estendre's arreu dels barris. Els orígens històrics de la Festa Major de Sants els trobem aproximadament cap a 1292, que és la primera referència històrica que hem trobat i documental de que existeix Sant Bartomeu com a patró d'aquella primera ermita de Sants. Els orígens, evidentment, d'aquesta Festa Major són religiosos, i a partir del segle XIX comencen a tenir un caire més de carrer. És el moment en què hi ha aquest ball de Sant Bartomeu, una mena de processó religiosa, que no és una altra cosa que un ball parlat, el ball, diguéssim, de Festa Major, una dansa, això sí, ja per la gent del poble, i la missa i el banquet, aproximadament estem parlant de mitjans del segle XIX. I a partir d'aquí comença el que entenem com a decorar els carrers, no? Que situem cap a 1860, aproximadament, com a evolució del que són les enramades. També és un moment en què comencen a haver entitats culturals que celebren la festa en els seus locals privats. A partir de que s'incorporen les entitats en l'organització de la Festa Major, estem parlant de l'Orfeó de Sants, estem parlant de la Societat Coral La Floresta, de l'últim terç del segle XIX, comença una Festa Major pròpia també d'espais tancats. Espais tancats que es compagina amb els espais públics, és a dir, carrers que comencen a ser engalanats i, per altra banda, els espais tancats on es fa el ball. El ball ha estat sempre el moment culminant de la Festa Major pública, a part de la missa, que forma part de la Festa Major religiosa. El guarniment de carrers sempre ha estat un dels trets de la personalitat urbana de la Festa Major de Sants, compartida amb altres barris de la ciutat. Disfresses, la música, el ball, les representacions teatrals, els jocs florals, les proves esportives i les atraccions infantils eren alguns dels atractius indiscutibles de la celebració. La Festa Major sempre ha estat un mirall de la societat que l'ha organitzat. La reivindicació de l'autonomia política va ser una constant al llarg de les primeres dècades del segle XX, de la mateixa manera que l'aspiració a la llibertat i la justícia ho va ser durant el franquisme, sempre mitjançant imaginació i ironia. La Festa Major és, sens dubte, la gent, els veïns i comerciants que l'han organitzat al llarg de les dècades, sovint amb tota mena de dificultats econòmiques i fins i tot polítiques, en contextos revolucionaris i dictatorials. L'esperit crític, reivindicatiu i democràtic sempre ha estat un dels fonaments de la celebració de la festa. La mostra es pot visitar fins al 30 de desembre del 2016 i l'entrada és gratuïta.